Jureu o prometeu pel vostre honor i consciència de complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora, amb lleialtat al rei, i de guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut de Catalunya? Acato, prometo y juro la Constitución española. Sí. Com no he d'acatar, jurar y prometre una Constitució que, 1. En el párrafo segundo del artículo 16 establece una garantía añadida a las libertades ideológica, religiosa y de culto, el que nadie puede ser obligado a declarar sobre su ideología, religión o creencias. En el artículo 20 se reconocen y protegen los derechos a expresar y difundir libremente los pensamientos, ideas y opiniones mediante la palabra, el escrito o cualquier otro medio de reproducción. A la producción y creación literaria, artística, científica y técnica. Se reconoce la libertad de cátedra y se reconocen y protegen los derechos a comunicar o recibir libremente información veraz por cualquier medio de difusión. La ley regularà el derecho a la clàusula de consciència i el secreto. Però, en canvi, senyors, senyores, en aquesta Constitució avala la llei Mordassa, que penalitza, entre moltes accions, el dret a protesta, el dret a frenar un desallotjament o fins i tot penalitza la pèrdua del document identificatiu. Per tant, ja sabeu d'on ve la pregunta «Què pone en tu DNI?». Una llei Mordassa que criminalitza el moviment feminista. Al juny del 2018 continuava la repressió al moviment feminista arreu dels països catalans. Per la històrica vaga del general del 8 de març, acusades per la llei Mordassa, van ser 12 les multes contra les vaguistes de l'Assemblea Feminista de València, multades en un valor de 6.000 euros. O també les companyes del Coño Insumiso a Sevilla, que també se les va processar. Un canvi en aquesta Constitució que avala una llei que criminalitza la ficció i l'art com a mitjà de crítica social i que va acordar presó sense fiança pels 2 titiriteros de Madrid. Aquesta Constitució, creada per només homes de trajo i corbata, ha blanquejat un relat interessat per part de l'aparell de l'Estat espanyol per condemnar a 13 anys de presó els joves d'Altsasu. Aquests articles 16 i 20 d'aquesta Constitució no han servit per fer front i obstaculitzar la persecució, criminalització i penalització de la llibertat d'expressió d'actors com Willy Toledo. No han servit en absolut per salvar de l'exili en Valtònic, l'Adrià Carrasco, l'Anna Gabriel, la Marta Rovira, la Meritxell Serret, la Clara Ponsatí, Antoni Comín, en Lluís Puig i en Carles Puigdemont. No han servit en absolut perquè la Tamara Carrasco hagi hagut de patir una mesura de confinament durant més d'un any que l'ha privada de sortir del seu municipi. No han servit en absolut perquè la Marina Bernadó hagi estat empresonada durant 12 anys a les presons de França. No servirà en absolut perquè Dolors Bassa, Carme Forcadell, Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, les nostres preses polítiques, se salvin d'una sentència del Tribunal Suprem escrita i dictada des de fa molt de temps. I no han servit en absolut perquè un miler de represaliades anònimes hàgim estat encausades per defensar el dret a l'autodeterminació, el dret a crear un procés constituent de la nova República Catalana abans i després de l'1 d'octubre del 2017. En fi, tot plegat una Constitució de fireta, totalment manipulable, més propi de les pitjors dictadures que d'una democràcia. Ja ho sabem, en diuen democràcia i no ho és en absolut. Tots aquests són exemples de com amb el pas del temps la propagació d'assenyalaments, denúncies i condemnes es normalitza i no es fa res més que propiciar una visió esperpèntica i un futur gens esperançador per als nostres drets i les nostres llibertats. Ja ho deia un dels personatges de Shakespeare, Macbeth, totes aquelles coses que comencen malament només es fortifiquen amb el mal.